esta manifestació de demà, convocada per la pràctica totalitat de la societat valenciana, els sindicats, els empresaris, les universitats, centenars d'entitats, ONGs, etc., que s'han sumat, la pràctica totalitat dels partits polítics, pues, el que volem és que siga una expressió que, òbviament, reivindique que els valencians i valencianes volem ser iguals que la resta d'espanyols. Aquest és el gran objectiu de demà. I és que se faça visible que els valencians i valencianes ens expressem per a demanar un tracte just, un finançament just, val? Un finançament just, unes inversions acorde al nostre pes poblacional i una regularització del deute, que és una reivindicació que per unanimitat les Corts Valencianes han aprovat en diverses ocasions. Aquesta és una expressió, una manifestació que no va contra ningú, que va a favor dels valencians i de la defensa dels interessos valencians, perquè el que s'ha de garantir en el finançament i en les inversions de l'Estat és la igualtat de drets entre espanyols i la diversitat i peculiaritat i singularitat dels territoris. Però el primer que hem de garantir és la igualtat de drets, que un xiquet o xiqueta que viu així tinga les mateixes oportunitats que un xiquet o xiqueta que viu en una altra part d'Espanya. I és per això que necessitem un finançament just. No volem ser més que ningú, però ens hem fartat de ser sempre els últims de tot. I això és el que demà espero que milers de persones expressen de manera visible pels carrers de la ciutat de València, que ho facin a més amb alegria, com solem fer les coses els valencians i valencianes, i que també n'hi hagi una mostra de que els valencians estem units en aquesta qüestió, que aparquem els interessos partidistes o els interessos corporatius per unir-nos tots, pensem el que pensem, votem el que votem, tinguem la manera d'expressar-nos que tinguem, units i unides totes i tots els valencians per una causa, que és que els valencians i valencianes puguem viure en igualtat d'oportunitats que la resta d'espanyols. Jo crec que aquesta unitat és algo que els valencians i valencianes necessitem i que és bo mostrar unitat en temes troncals, perquè el finançament, les inversions i la regularització del deute és algo que necessitem qualsevol valencià o valenciana i està per damunt d'altres interessos.